Fa temps que em ronda una pregunta pel cap i no me la puc treure de sobre. Quina necessitat té un catedràtic, un intel·lectual, una persona formada de blanquejar la conquesta d'Amèrica? No parlo del típic espanyol de bar, no. Parlo de gent amb estudis, amb prestigi, amb carrera acadèmica. Li he donat moltes voltes i, sincerament, no ho entenia. Al final he decidit fer una cosa molt moderna. Ho he preguntat al ChatGPT. I el que m'ha contestat m'ha fet pensar molt. No ho fan per ignorància, ho fan per interessos. Cap país vol mirar-se al mirall i veure sang a les mans, i encara menys si aquell passat és la seva gran època de glòria. Per als espanyols, la conquesta d'Amèrica és l'imperi, és orgull, és poder, és grandesa. Però si accepten que allò va ser un genocidi, un saqueig brutal i una destrucció de pobles sencers, tot aquest relat heroic cau a trossos. I això els fa por, molta por. Per això ens parlen de trobada de cultures, de mestissatge, de civilitzar, paraules boniques per tapar una realitat molt lletja. I els catedràtics? Doncs molts viuen dins d'un sistema que premia els relats còmodes i castiga les veritats incòmodes. I després hi ha una cosa molt humana, acceptar que els teus avantpassats van fer horrors costa molt. El cervell busca excuses per no sentir vergonya, i així neix el blanquejament. Si qüestiones massa el relat oficial, els hi tancarien les portes. Menys publicacions, menys reconeixement i menys carrera. Però jo, com a iaia, us diré una cosa molt clara. Reconèixer la veritat no fa un país més dèbil. El fa més digne. Alemanya va reconèixer l'Holocaust, va educar, va reparar, va demanar perdó, i avui és una societat més madura. Aquí encara expliquen contes imperials mentre amaguen milions de morts. La història no hauria de servir per inflar orgull, sinó per aprendre, respectar i no repetir. I ara et deixo una pregunta. Prefereixes una veritat dura o una mentida bònica?